Los 15 días fueron muy cortos, pero aquí cuando vino que no dormía, Ah, que tenía miedo, que tenía inseguridad, pues se notó bastante. Y hasta los 7 años así más o menos no durmió. bueno, i ella ho sabia. Bueno, clar, amb ella li diuen. Ella sabia perfectament que s'havia de venir aquí. Pues para mí la espera. La espera, bueno, yo es que ya lo he contado. Com saben molts pares i mares adoptants, l'adopció és una carrera plena d'obstacles, on el més dur és l'espera que comporta tot el procés i la seva resolució. La Maria Lledó Barreda, mare adoptant, nascuda l'any 63 en plena baby boom, també ho sap. Ella és mare de 2 fills d'origen xinès, l'Ainamó de 9 anys i l'Arnau Joshang de 4. Soc una persona lluitadora, corredora de fons i tossuda. Llavors aquesta combinació, pues... De formació soc arqueòloga i ara estic treballant com a directora al Museu de Sant Boi. Durant 10 anys també he sigut llibre professional, o sigui que he anat excavant amunt i avall i després ja va venir l'estabilitat. Les dones que ens dediquem a professions, doncs a vegades optem per ser mares tardanes i en el meu cas, quan vaig decidir el tema de maternitat, doncs va ser una miqueta tard. Em van sortir problemes tant amb mi, amb el meu aparell reproductor, com el del meu marit. I quan ens van dir que l'única possibilitat era in vitro, doncs és que ens vam mirar tots dos i no va caldre paraules, van dir, ni parlar-ne. I de seguida vam començar a interessar-nos per l'adopció. L'adopció és una carrera d'obstacles i n'has de saltar molts. Llavors, però quasi de tot plegat, el més dur és l'espera. El temps d'espera, perquè no saps mai el temps que trigarà. I quan decideixes ser pare, t'agradaria que en 9 mesos estigués tot enllestit, però l'adopció és una miqueta més llarga. Els embarassos administratius són més llargs. Primer, entregar una sol·licitud a la Generalitat. La Generalitat et diu quan podràs participar en el que ells diuen el curset de formació, que són 2 dies, 1 dia i mig, unes quantes famílies ens fan una sèrie de xarles, ens posen uns vídeos, ens fan unes preguntes, més que res per conscienciar les famílies que una adopció no és fàcil i que es poden trobar panorames complicats. La psicòloga el que pretén és veure la història individual de cadascú, el que ha viscut a casa seva i després en parella, com és la relació. Si tots dos estem d'acord amb l'adopció, si no ha sigut un dels dos, o sigui que realment tinguem clar el que anem a fer. Hi ha gent que ho ha passat molt malament en aquestes entrevistes. Nosaltres vam tenir sort i vam tenir una bona psicòloga que vam establir empatia i ens vam entendre molt bé. Em preocupava molt poc el que pensessin els altres i realment, a hores d'ara, em continua preocupant molt poc el que pensi l'altra gent. El que sí que em preocupa és després els comentaris que ens fan quan anem tots junts pel carrer. Això sí que, per exemple, hi ha gent que deu ser molt catòlica, molt religiosa, que heu fet una bona obra, i tu ja se't transforma la cara. I ja li dius, escolti, que nosaltres no hem fet cap bona obra, nosaltres l'únic que volíem ser és ser pares, i punt. Casualment els nostres fills han nascut a l'altra punta del món. I què? Nosaltres des del primer dia hem parlat amb normalitat del viatge, dels 3 avions, de com vam anar a buscar-los, el bé que ens ho vam passar, la primera nit, els primers plors. Nosaltres hem parlat amb molta normalitat. Clar, tenim fotografies, tenim vídeos, llavors de tant en tant doncs anem traient el tema. Amb la nena, que ja té 9 anys, ella ho té com molt assumit. Ja de sempre, de fet, quan en tenia 5 o 6, quan anàvem als meus pares, que alguna vegada havia sortit i havia trobat altra gent, el primer que deia, per si de cas no ho sabia, jo he vingut amb 3 avions i soc de Xina. I bé, nosaltres som catalans amb un segon país que estimem, que és Xina. La genètica deu tenir una importància, però tot l'ambient cultural d'on creixen, el que veuen, això és molt més important. A veure, l'Aina, hi ha hagut gent que ens ha dit ui, si s'assembla a tu, al viure junts, les 24 hores al dia, doncs se li enganxen formes de fer, maneres de fer, coses del caràcter, sí que té el seu propi caràcter,
però va adoptant coses de la família. I el nen, que fa menys que està aquí, estem veient exactament el mateix. Fins i tot a les vacances li van dir al meu marit que se li assemblava amb ell. O sigui que al final ja no els veus com a nens xinesos, sinó que és que s'estan fent a la família, s'estan fent al lloc que creixen. O sigui que de fet la cultura s'adquireix, no es neix amb una cultura determinada, sinó que estàs creixent amb ella. Com qualsevol mare, el millor que puguin tenir, uns bons estudis, que tinguin ganes d'estudiar o que tinguin una bona feina o que siguin feliços, bàsicament. Bé, jo desitjaria que poguéssim viure en una societat que respecti les diferències, siguin les que siguin per origen, siguin per capacitat, pel que sigui. Una societat justa i que tothom pugui viure amb normalitat. Com ens explica la Maria Lledó, quan una parella dona el pas per adoptar a un nen o una nena, això implica assumir la responsabilitat en crear una família a la que transmetre valors humans i culturals de l'entorn que els acull. Perquè la cultura, al cap i a la fi, se n'aprèn durant el llarg de les nostres vides.